Avui és diumenge i ja sabeu que els diumenges toca arròs. Ara feia molts dies que no en fèiem, però avui fa un dia d'aquells rúfols d'hivern i ve de gust un plat calent, contundent. Avui farem un arròs amb galta de porc, múrgoles i espàrrecs. Per aquest arròs necessitarem 200 grams d'arròs, més o menys, entre 3 quarts de litre i 1 litre de caldo, aquest està congelat, que ja el teníem fet, escudella, una galta de porc, cuita, aquesta està cuita a baixa temperatura, l'hem fet durant unes 10 hores a 80 graus. Si no teniu aquest mitjà, els podeu coure com es fa tradicionalment. A baix, en la descripció d'aquí de YouTube, hi ha l'explicació. Un parell de tomàquets madurs, una ceba, o mitja ceba gran, com en aquest cas. Nosaltres, en els arrossos, ens agrada posar-hi una cullerada de polpa d'anyora, un all, uns quants brins de safrà, sal, oli d'oliva, i és clar, no pot ser d'una altra manera, un grapat de múrgoles, mitja dotzena en aquest cas, que són maques, i un grapat d'espàrrecs verds. En una cassola hi hem posat oli a escalfar, hem picat la ceba, ben petitona, i piquem l'all també. I els espàrrecs, que els hem tallat així a trossets petits, tot això a sofregir a foc lent durant una estona. Ara mateix ja hi tirem una mica de sal i que es vagi putxant i que es vagi fent. Amb una cassola amb aigua escaldem les múrgoles, és un parell de minuts. És important fer-ho perquè la múrgola, així en cru completament, és una mica tòxica. I així limitem la toxicitat. Res, un parell de minuts. Hem ratllat el tomàquet i hem afegit l'anyora i hem afegit també el safrà aquí, tot aquí dintre. I la ceba portava uns 10 minuts, més o menys, aquesta tubeta. I ara, també a foc lent, que el tomàquet es vagi sofregint. També 10 minuts més, un quart d'hora. Hem esmicolat les galtes. El sofregit està ben bé 20-25 minuts, hem de la textura que ha agafat. I ara ja hi tirem les galtes esmicolades. S'impregni tot. I l'arròs. Ara això ben barrejat, que tot quedi agafat amb tots els gustos. I apagarem el foc i ens anirem a fer el vermut. Abans de posar-les a l'arròs, saltem una mica les múrgoles, que així es quedaran més bones. I anem a tirar l'aigua a l'arròs. Jo hi posaré de moment 6 cullerots, després ja veurem si n'hi ha d'afegir més. Reparteixi bé tot això. I ara ja hi afegeixo també les múrgoles. Les posarem que quedin més o menys bones. I ara ho deixem això 17-18 minutets.
I aquí el tenim, el nostre arròs amb galta de porc, espàrrecs i múrgoles, a punt de menjar. Molt bon profit!